Hola, provant. 1, 2, 3, prova. Hola, què tal? Espero que estigueu bé i que no m'enteri jo que no esteu bé, perquè si no m'enfadaré. El DA està en plena combustió, aquest DA 2026. He decidit contraprogramar-me i recomanar coses que no havia recomanat en un article que vaig publicar a Núvol fa uns dies, per tant, aquí ve un bonus track. La primera que us vull recomanar és Dry Leaf d'Alexandre Koberidze, que és un director georgià. Tinc moltes ganes d'aquesta pel·lícula. No l'he vist, per tant no us puc dir res més, però dura 3 hores, per tant si decidiu anar-hi, prepareu-vos i agafeu tenda de campanya i recursos per sobreviure unes quantes hores a dins del cinema. Érem una gran família, de Cristina Rosselló, que és una pel·lícula on la directora agafa arxiu familiar domèstic i a partir d'aquí construeix tot un relat que explica no només els secrets d'aquesta família, sinó també el context de tota una època que abarca com 50 anys, és una bogeria i està molt bé. És una pel·lícula que m'ha fascinat. Hen, del director Georgi Palf, el director de Taxidèrmia, que és una pel·lícula protagonitzada per una puta gallina, no diré res més. Sophie Leternet, l'aclamada directora de la qual aconsello també molt la seva trajectòria i que en aquest cas és l'Aventura, que també és un viatge familiar. Anoche conquisté Tebas, de Gabriel Azorín, que és una pel·lícula aclamada a Venècia, va fer molt de soroll, i en aquest cas és un film que es belluga entre la formalitat i l'estètica i també la reflexió política. Forastera, de Lucía Leñar Iglesias, una pel·lícula que neix d'un curtmetratge homònim que parla sobre el dol i sobre la recerca de la identitat. I acabem amb Las Corrientes, una pel·lícula de Milagros Mumenhaler, argentina, que en aquest cas el que fa és perseguir o dibuixar el retrat d'una dona a la deriva. Va ser molt aplaudit a l'últim festival de Sant Sebastià i també li tenim moltes ganes. I com sempre ens veiem a les sales, però en aquest cas a les del DA. Que vagi molt bé. Adeu. Gràcies. Força. A l'altra banda de la càmera, Maria...